Molt bé, d'acord, Rocío. Fem el text. Doncs el text de Siakova i text de la Junta són més o menys el mateix tipus de prova i no sé si tu tens experiència i trobaries la diferència entre un text de Siakova i un text de Junta. Crec que no. D'acord. Crec que el text de Siakova apostaria que està una miqueta més adulterat quan a grafies. Trobaràs més grafies una miqueta més complicades quan a pronunciar. Conseqüència d'això, que hauràs de parar atenció, sobretot a... Les esas, B baixa i B alta. En el meu cas, paraules que tinguen com a final de mot ING. Sí, sí. Com és el cas, per exemple, ahir li vaig dir a la meva germana assaig. Assaig, correcte. És assaig. D'acord, molt bé. Doncs com es prepara un text? Agafem Siakova perquè seria una miqueta el més complicat quan a lectura. No es pot menysprear la lectura. Hi ha moltes baixes, hi ha suspensos per lectura. I encara que sembla que tothom sabem llegir, en la pràctica no és tan així, D'acord. Primera cosa que has de fer és una lectura ràpida. Per a ficar-te en el tema. Això ja ho has fet? Coneixes aquest tema, per exemple? Sí? Que els plaers no es tornen deures. Bé. Escolta, la finalitat de la lectura ràpida no és perquè no és quant a informació, és perquè tu només identifiques el tema, que és viure bé o qualitat de vida, sobra. Mentre no marxes a un altre tema, és suficient. No cal que facis una revisió exhaustiva de cada frase o de cada idea. Escolta, l'única cosa que has de saber és que el tema és qualitat de vida, benestar. Punt. Té igual. Si tens un text, si tens una foto o si tens una cançó, em té igual. Ja. Mentre no marxes del tema, sobra. Aleshores, per a què llegim la lectura ràpida? Per si hi ha alguna paraula que no coneixem. D'acord. Si no és la mateixa cosa trobar una paraula aïllada que dintre d'un context. La segona lectura, lenta, per analitzar i per a previndre qualsevol tipus de fonema o d'història que faràs en la lectura. Acabes de fer el paràgraf 1, fem el 2, per exemple. Imagina que estàs ahí, tranquil·leta, preparant la prova. Quines grafies, sense passar-te'n, quines grafies, per exemple, el paràgraf 3, vinga. Sí, quines grafies marcaries? Marcaria en primer lugar el primer si no, perquè crec que hi ha que diferenciar-lo. Fonèticament? Sí, del si no separat. Bé, no vaig a jutjar la teva necessitat. Cada candidat pot tindre una necessitat diferent. Si tu necessites subratllar si no, endavant. Més coses que subratllaries tu. Per a la por que es tingui la paraula l'espontaneïtat. Per a remarcar bé la I. Et desconcerta això? Doncs endavant. Escolta, aquesta és sorda? Ho necessitaries o no? Sí, clar que sí. Doncs marques. Tampoc et passes, subratllant coses, perquè si no, si els examinadors veuen que està tot subratllat, diran aquesta no s'entera de la pel·lícula, però no sé. Després, per a la por que es tingui la paraula l'espontaneïtat, per a remarcar bé la I. Per a la por que es tingui la paraula l'espontaneïtat, per a remarcar bé la I. Després,
dèria. El mot, en quina línia està, que no el veig? En la segona, perquè crec que se pot passar i dir dèria. D'acord. Dèria, dèria, oberta. Sí. Veus com és un text adaptat? No, superadaptat. Superadaptat. És un text molt adulterat, el text de la Siakova. Perquè en el meu cas, per exemple, no recordo que és dèria, la veritat. Doncs, aquest tipus de paraules, no passa res. No passa res, d'acord? La persona que es deixa vèncer per una simple paraula és que no sap de què va la prova. És a dir, compta que hi haurà paraules que no sabràs. Molt bé. Ja, d'acord. Alguna més que subratllaries? En l'última línia crec que impressionat per les dues S. La doble S, no? D'acord, molt bé. Doncs, el que... Veus? Ja ho tens tot. Molt bé. Una vegada que ja tens el text preparat, fonèticament per a la lectura, ara preparem el text per a la intervenció. Ahí tens ja... El tercer pas és marcar la fonètica, marcar la fonètica per a la lectura. I el quart pas és marcar dos idees per al monòleg. Escolta'm, i això, amb tota tranquil·litat, aquestes dues idees, senzillament, dos paraules o dos idees. No cal, i molt d'ull, no és un anàlisi crític de cada frase, no és una crítica a l'autor, no és un resum del text, no, és necessitem un tema per a parlar, estem prenent un cafè, estem en una aula d'examen, té igual, la situació, tret del nivell de formalitat, el nivell de valencià és el mateix. Té igual si estàs prenent un cafè en un bar que si estàs en una aula de prova. L'única cosa que canvia és una mica la formalitat, però el nivell de valencià hauria de ser el mateix amb un examinador que amb un amic o una persona a la qual respetes i amb la qual parles amb educació. El registre i el nivell d'educació i de cortesia el mateix. L'única cosa que canvia és el context, però és com si estigueres en una cafeteria prenent alguna cosa. Doncs, marques dos idees, les que tu vulguis. Jo parlaria, la primera idea seria l'ocupació dels xiquets. Ocupació dels xiquets. Sí. Jo no la comprenc, però té igual. Qui ha de comprendre-la ets tu, ho veus? Sí. Ha de ser una idea que tu pugues veure des de lluny. En el moment en què tu baixes la mirada, agafes el paper i t'apropes al paper per a llegir, ja està mal. O almenys no és que estiga mal, però la sensació que dona és molt pobra. Ja. L'ocupació dels xiquets. Això hauria de portar-te un minut i mig. 2. I la següent, crec que la competitivitat en la societat actual. Molt bé. Molt bé. Amb això és el que et recomano a tu i a qualsevol persona per a fer una bona prova oral, perquè al final, al remat, no ens enganyem. L'única cosa que necessites per aprovar és tindre una conversa correcta i natural. Punt! Si hi ha algú que vol una coseta més o que necessita alguna cosa més, jo et donaria una estructura per a cadascú d'aquests punts, donaria una estructura que és important. Sempre que parles d'algun d'aquests punts, ocupació dels xiquets.
Fet, justificació, exemple. Sempre que tu manifestes una idea o un fet, Vale. hauria d'anar acompanyada d'una justificació i d'un exemple. Per exemple, fem la prova. Rocío, què d'això de l'ocupació dels xiquets? Sí, crec que en el meu cas o en el meu parer, Sí. al ser professora de música, tots els dies puc veure la quantitat d'activitats que tenen els xiquets ja no sols als matins al col·legi com a les vesprades. Molt bé, on vols arribar? Quina és la teva opinió sobre això? Llavors, que tots els dies tenen diferents activitats i poc temps per a descansar i poder jugar. Molt bé. Val, ahir has fet la inversa. Has donat l'exemple, després una justificació i al remat la idea que volies. Però està bé, és a dir, qualsevol idea que vulguis, opinió o fet, justificació, exemple. Però és només per a si et sents una miqueta desemparada, però en realitat l'única cosa que necessites són 2 idees per a desenvolupar i parlar valencià, correcte, pausat. Bé, comencem la prova. Ja està preparada i l'únic consell que et done per a la prova és que incrementes, o sigui, que comences lent, no, que incorporar-se al carril d'acceleració. Comprens això? Sí. És a dir, que comences lentament per a tindre aquesta sensació de tranquil·litat i que a poc, quan ja assolisques aquesta sensació, ja acabes amb un ritme normal. Estàs preparada? Sí, però en quin canal? Molt bé, d'acord. La idea almenys està agafada, veritat? Sí. Me l'envies. Me l'envies amb un missatge de veu. Vale, Sí? vale. Ala. Aquesta nit te l'envie. Tira, corre, i gràcies per l'exemple. De res. Molt bé.